Benvinguts a un nou vídeo del canal de Servei Màrqueting Digital. Avui farem servir el LibreOffice Calc, el full de càlcul, com a base de dades. Per a demostrar les possibilitats que té LibreOffice Calc per fer bases de dades, proposarem dos exercicis. El primer i més fàcil és convertir, per exemple, aquest full en una llista, per exemple, de contactes. Dedicaríem la primera fila del nostre full als elements de la fitxa. La manera més senzilla que tenen els fulls de càlculs de fer bases de dades és la relacional, la de llistes ordenades. Posaríem aquí el típic nom, posaríem cognom, posaríem una dada que tinguéssim d'agenda, per exemple, data de naixement o aniversari. Aniversari. Posaríem sexe, perquè després podem filtrar el sexe, el telèfon, hi posaríem alguna dada més, adreça, per exemple, correu electrònic, ho farem així més curt, vale? I això ho podem acomodar, distribuir i tal. Perquè quedi maco, doncs normalment el que podem fer és, com és la capçalera, la podem centrar. Aquí ho tenim. Després li podem posar una miqueta decorada o pintada, li podíem posar un color de fons perquè es vegi maco i li podíem donar, doncs, una mica de... que es vegi. La farem una miqueta més gran i això, doncs, el color és massa blavós, doncs li podem donar un altre color més baixet. Vale. I això seria la capçalera de la nostra base de dades. Per evitar que es perdi la primera fila quan avancem pàgina, el que hem de fer és congelar una fila. Anem al menú Visualitzar i ens anem a Congela files i columnes, Congela cel·les, i aquí tenim l'opció Congela la primera columna. No és el cas, congela la primera fila. Ara hem vist que s'ha canviat amb una ratlla negra que destaca. Si jo faig avançar pàgina, estic en la línia 122 i la línia 1, que té el nom de les dades, el nom dels camps, en aquest cas se diria camps, doncs ho tenim aquí a dalt, que no es perdi. Si tinguéssim molts registres, moltes fitxes, doncs això no ho perdríem, ja tenim l'estructura bàsica de la nostra base de dades. Ara parem el vídeo i introduïm algunes dades. Bé, ja hem introduït 4 dades, 4 fileres, l'hem posat una mica maco aquí centrat, hem guardat el nom d'aquest full, hem canviat el nom en aquest cas, i hem guardat el full de càlcul. No us oblideu, fitxer desa o anomena idesa. Ara, aquest fitxer amb 5 fileres que té, traient la dels noms de 4 registres, és ben fàcil de tractar. Si nosaltres, per exemple, volguéssim seleccionar alguna dada, doncs veiem que és relativament fàcil. Hem afegit unes quantes fitxes, ara 10 vegades fins a 12, i tenim una varietat de registres i podem practicar amb la capacitat que té el full de càlcul, en aquest cas LibreOffice Calc, de seleccionar les dades. Per exemple, una primera selecció que ens ve, per exemple, és per la columna, o en aquest cas el camp de sexe. La manera més ràpida de filtrar la base de dades és anar al menú de dades i establir filtres manuals, estàndard, avançat, etc. Fer ordenacions, fer moltes coses, però el més fàcil és donar filtre automàtic. A partir d'aquí veiem que totes les capçaleres de cada columna, que serien el nom dels camps, tenen un desplegable de selecció, de filtre, i això ens ajudarà a construir filtres. El més fàcil de fer, per exemple, seria el de sexe. Tenim 2 valors i podem filtrar els 10 primers, buits, no buits, en aquest cas la llista està tot ple, doncs desmarquem el tot i, per exemple, seleccionem dones, en aquest cas la de dones, diem d'acord, i tenim la nostra llista de selecció pel criteri de dones. Si volem retornar
a la vista anterior, doncs el que fem és desmarcar, o marcar en aquest cas el tot, i recuperem la selecció. Aquest és el filtre més bàsic. Anem a fer filtres més complicats, per exemple, per eliminació. Fixem-nos en el correu electrònic que he posat aquí, tots tenen domini.com, algú potser que no té, doncs anem a fer. Farem un filtre especial, filtre estàndard, anem a posar que el correu electrònic sigui no acaba en, no comença, no conté, i ara posarem domini.com, és a dir, correu electrònic no té domini.com. A veure si funciona. Efectivament, tenim un registre que té un correu electrònic que no és domini.com. En aquest cas fem això, tot, d'acord? Filtre estàndard. I eliminem. Ja hem recuperat el nostre estatus, la nostra base de dades tal com estava. I un altre filtre que podem fer és per l'aniversari. Podríem donar-li el seleccionar i podríem triar, per exemple, els anys, en els que estan repetits d'anys. Per exemple, els nascuts als 60, que són més tenim, i aquí tenim els nascuts als 60, però això és senzillet. Anem a fer, primer els recuperarem, i ara anem a fer un filtre estàndard. Farem el filtre estàndard que l'aniversari estigui entre uns valors concrets. Per exemple, nascuts major o igual, i posaríem aquí una data, per exemple aquesta, que seria la primera, i s'ha de complir que l'aniversari, en aquest cas, sigui menor o igual, i posaríem una data, per exemple, aquesta. Tots els nascuts abans dels 60. Podríem haver-lo fet més senzill, directament en una línia que fossin això, podríem usar el 55 i ja està. Farem el 55. D'acord? I ja hem seleccionat els nascuts entre l'any 40 i el 55. També ho podríem haver fet d'una altra manera. Anem a filtre estàndard i l'eliminem. Eliminem aquesta línia i posem nascuts d'una data, per exemple, nascuts més endavant de l'any 60, un valor d'aquest valor, i el combinem amb un altre, en aquest cas sexe, que siguin homes. Els que siguin més grans nascuts més tard d'aquesta data i el sexe sigui igual, doncs els selecciones. Doncs evidentment aquí els tenim, dona 3, i les dates estan dintre la data de naixement estan dintre del criteri que l'hem donat. Espero que us hagi agradat aquest vídeo de demostració de convertir un full de càlcul en una base de dades. Us espero en el proper vídeo del canal de Servei Màrqueting Digital. Si us ha agradat, marqueu-lo com que m'agrada. Si no us heu subscrit al canal i penseu subscriure-vos, subscriviu-vos i en farem més vídeos.